memoritzat. Què és això? L'autor del musical, el compositor d'obres musicals que em va demanar el Pau comprar un CD. No ho trobem. Molt bé. Mira, aquí tenim els bitllets. Hem d'entrar per la porta 39. I ara mateix falten 10 minuts per embarcar. A 6 del matí. Som al pis de sota, és a dir, som a l'alçada. Quina hora és? Quina hora és? Ara són les 5:50. I entrarem a nivell de pista a peu pla, veus? No va gaire cosa, no? Què has de dir més? Doncs res, que estic mirant a veure quan dura el viatge fins a Lió. I no ho posa. No ho poso, però crec que és una horeta. I després de Lió ens hem d'esperar un parell d'hores ben bé per allà, no? Donant voltes. I llavors ja anem a Nova York. No, bé, fa molt bon temps. Jo vaig sense jaqueta, vaig així. Allà a Nova York ja ho veurem. Si fa molt de fred em compraré una jaqueta, ja ho crec. No sé. I això és tot, amics. Què? Bé, ja estem a Lió. Ja som a... I 20 minuts. On és que som? Lió. A Lió. I al fons es veu, a veure si s'ho pot enfocar. Una terminal, si diguéssim. Només amb un avió molt petit, tipus com ara aquest o una cosa així. Estàs filmant el vídeo? Bé, Rosa, com el viatge? Bé, ara acabo de comprar tabac. Tutti free, sense impostos, totalment americà. Home, surt bastant més barat, com si fos un LM a Barcelona. LM val 320, que me deu haver costat 3.500, 3.600 o alguna cosa així. Va bé. Estic prenent un whisky americà, Un bourbon. un bourbon. Molt bé. A veure, demanem una mica de l'avió. No hi ha massa gent de port. Bé, res, ja hem arribat. Les 7 menys 10. Mana? Són les 7 menys 10, hora europea, a Catalunya. 7 menys 10 de la tarda del dia 13 d'abril del 2001. I quina hora tenim aquí? I aquí són les 12 del migdia. O sigui que guanyem 7 hores. Sí, 6 hores, són? 6 hores. Bueno, ara agafarem un taxi d'aquest. Una bona estona, no? Aquí. Que Rosa, Hem d'anar aquí. estàs buscant el lloc on anem? Mira, mira. Aquí és on hem aterrat. Sí. I hem d'anar aquí. Imagina't si hi ha espai. Aquí, un cop de Hem de pedra. passar per el pont aquest, Aquest pont. Un cop de pedra, som. Aquest pont d'aquí. D'aquí. Ja estem arribant a Manhattan. Bé, encara falta un bon tros, no? Però vaja, en tot cas, és això que es veu per aquí davant, oi? Déu-n'hi duret, Passa mal. Ja, encara és... Em pensava que hi hauria més tros encara. Me l'imaginava més gran, la veritat. És un peatge que... Potser t'està dient que hi ha molta gent, no? Potser m'està dient que m'ho faci amb dues pedres, no? Escolta'm, això és com una mena de peatge i així... Ah, es veu que és un túnel
Ah, És un túnel per anar fins o potser és a Manhattan, no? Que és curiós. Es veu força bé aquí dins, També no ben il·luminat, això. Si puc una mica. Mira, som aquí pels carrers de la ciutat. Que ja devem ser a propet, no, Rosa? What is that? Excuse me, this is This is Empire State? 5 Avenue, ya está. La Cinquena Avenida, la Quinta Avenida. Ajá. Five Avenue. This is Five Avenue. There. Bé, doncs ja hem arribat a l'hotel. Ara mateix són gairebé les 2, hora local, d'aquí de Nova York. Ens ha fotut un pal impressionant perquè per telèfon m'havien dit que eren unes 12.000 peles per nit i al final resulta que són bastant més, unes 21 per nit. Són uns lladres. Però clar, un cop ja ets aquí, doncs clar, no diràs, no, doncs no me'n vaig a Barcelona, no. I la resta d'hotels són encara més cars. Bé, aquesta és l'habitació. Aquí tenim. No, és cèntric, perquè estem... Rosa? Estem a la mateixa illa de Manhattan. El llit és l'hòstia de gran, No, i està net. És com de 3 places, això. Això és per família nombrosa, no? Està net, això m'agrada. Que tenim una panoràmica de la ciutat. El lavabo és així com... És com antic. Això és de l'època d'aquí de l'antiguitat, no? Però bé, sí, va, total. Estarem només, mira... I ara anem a veure a l'exterior. El terra és molt autèntic. A veure què tenim per aquí. No tenim algun edifici, no? I bé, això són cotxes, però de fet no és el carrer està més avall, però ara no es veu, perquè aquest vidre no es pot obrir, perquè ho tenen hermètic. I això és perquè hi ha aire condicionat, llavors no es poden obrir les finestres. No, està bé, i funciona i tot, quina frescor, tu. Apa, ja està vist. Doncs ara ja som als carrers de la ciutat. Com es diu aquest carrer? Aquest carrer és la 5a avinguda. Sí. No és la 5a, és el carrer 43. Carrer 43. Això és la central, just, mira, això és l'hotel, no? Davant. I just aquí davant nostre tenim la central del The New York Times. No sé si es pot veure, ara ho enfocaré millor, Vinga. Estem en un lloc fantàstic. L'hotel no és barat, però tampoc és car. Normalet. No, està bé. La punyalada. Ja és el que m'esperava jo, Vinga. Sí. Mana? Mira, aquí davant tenim com una pantalla de televisió gegantena. Així podem enfocar. Això és un edifici. Estem en un hotel, a l'habitació 22. És aquell. No, al pis 22. La gent de casa jo, no? Aixeca el cap i flipa. L'edifici, lo alt que és. Vèrtic total. Hotel supercutre. Estan aquí. I imagina't l'habitació 22 de puta mare. Em ficaré el nostre hotel. És aquest, l'Hotel Carter. Sí, cutre, total, però molt guai, no? Perquè aquests edificis, una passada. Sortir de l'hotel i estàs enmig de Manhattan, això no té preu. No té preu. No té preu, vull dir, el que hem pagat està superbé. Bueno, seguim endavant, no? Clar. Hi ha moltes coses per veure encara. És impressionant aquest rètol,
Què tenim aquí? Paradetes de bisuteria? De vent. Què ven aquest, tio? De tot. Ah, mira, aquí venen els hot dogs, has vist? Gana, no? Sí. Els aquests. Què dius? No m'hi deia això. Hot dog. No, però de perrito. És el mateix, hot dog. Bueno, això d'aquí davant és Times Square. I ara ho filmaré. Ah, mira, el bus turístic, has vist? Aquí tenim el bus turístic. La Rosa m'està fent una foto. Comprem una aigua. Què vols, anar a prendre una aigua? No, li comprem aigua. Deixa passar el motocarro aquest. És una passada. Sí. Mira, l'igual que és aquest edifici és que et dona vèrtig. És una passada. Una passada. És que s'ha d'estar aquí per veure-ho, la veritat, malament. De res, escolta. Ja, jo he vist. S'ha pillat aquest tio. Jo he vist. Darrer, No, m'ha dit que sí, que s'agafa aquí l'altre costat d'allà. S'agafa El què? el bus turístic. Ah, Si ho arribo a saber no li hauria preguntat. Aquest tio parla pitjor que jo l'anglès. ja. Els edificis són tan alts que fa mal de cap de veure'ls, Viatge, va, digues alguna cosa. Aquí a les branques no es veurà bé. Què va? Stop, stop. Tot l'edifici, no Stop, passada. stop. Joder. Quina passada, tu. Bé, Rosa. No, thank you.
Escolta, bueno, has de dir on som, no, ara? Anem a veure una aigua, tinc set. On som ara? Central Park de Nova York, no? Molt bé. Saps cap aquí dins? Són gilipollissis, està a la ciutat. Bé, això ja és dins del parc. Què és això, Rosa? Ai, que cauré. Què és això? Ja ho veus, no? Centre d'informació turística, no? Exacte. No sé això d'aquí dins. Anem a veure què us expliquen de bo. Què és això d'aquí dins? Bé. Veus? Aquí hi ha un mapa. Ara som per aquí. Som per aquí, no? I després és el parc. Dairi, aquí. Veus? Som aquí, imagina't. El Dairi. Anem aquí dins? Un esquirolet, tu. A mi és del Central Park. Però tens poca llum, la cara? No, bueno, fa una mica de contrallum, però... Tota la cua arrasada, Està menjant. Està filmant, tio. Sí. És com una rata amb cua, tu. Sí. Arronsa la cua. Igual. Arronsa la cua. Què? Com anem de fatiga? Sant del Cartier. Home, ja començo a mirar-ho, sí. Sí? Una miqueta, no? Que anem a menjar alguna cosa? Sí, estaria bé per fer una mica de reposar. No? Sí. Sí. Home, Déu-n'hi-do ja el que portem, I tant. Did they give you anything? Yeah. Did you fill it? És immens, eh? On és la Rosa? Ah, està aquí. No et veia. Bé, ara no parlen? On? Ah, sí. Aquest tio amb el... El pop. No, el pop
I la tortuga. Exacte. No escapa. Bueno, anem a veure què hi ha aquí baix, no? Em sembla que hi ha... Ah, hi ha patinatge sobre gel, tu, que fort. Doncs amb la calor que fot, perquè mira, anem amb màniga curta, fa calor, és gairebé com un dia d'estiu, un dia fabulós. I va, i la gent es fot a patinar per aquí. Però és que tinc entès que aquesta pista està com refrigerada per sota. Llavors poden patinar tot l'any. Guapo, tio? Impressionant. No sé qui ho paga això, l'Ajuntament no crec, no? No, perquè cadascú que ve aquí a patinar paga $7. Mira, aquí diu Rockefeller sempre. Clar. Aquesta placa. Clar, home. Bueno, definim? Anem a sopar, eh? Sí? Hi ha gana, hi ha gana. Què, Rosa? Va bona. Què estem sopant? Una pizza. A passar per la casa. Val $7, però bueno, té bona pinta. Oh, al carrer, Porta xampinyó. al carrer 46 estem, no? Som al carrer 46, amb una pizzeria, més o menys, no? I res, ens estem fotent aquí una pizza, amb una cerveseta. Bé, avui hem menjat... Com es diu? Què? Hot dog. Més d'un, no? Película caliente, ¿no? Película caliente, campus. ¿No? Sí, és un parell de Tot cops. just llega a l'hotel i després allà al centre del parc hem menjat una altra. La foto. Amb el película caliente i el centre del parc. Mengem, no? Mengem. Vinga. I ara, després d'això, anem a dormir perquè estem supercansats. Doncs vinga, Una pallissa. fins demà. Vinga, Demà. Goodbye. On ets, Rosa? Aquí. Ah, estàs aquí. Què? No lluminària, que hi ha? No, es pot passar, que és No, ara ja no. l'hotel és cap allà? No, ara girarem, és l'altra travessia. Ah. Vinga, anem-hi? Déu-n'hi-do, eh? Bueno, doncs seguirem filmant, tu. Sure we can. We don't have the light anymore. Bestial. Bestial. It's the same place. Don't you think that is enough? És realment acollonant tot això, tot ple de rètols lluminosos, és com una ciutat... És com estrany, és com si estiguéssim a Nova York, una cosa molt rara, saps? Bé, més o menys. Apa, a cascar-la. Hola, bon dia. Avui estem a dia dissabte, dia 14, suposo, d'abril. Ja ens hem recuperat una mica de la son i del canvi d'horari i ara anirem a buscar bus turístic, doncs a algun. Uh-huh. Fem
fem cap, en tot cas anirem mirant a veure si ens recordem el que passa que està allà. Però hot dogs i coses d'aquestes. Ja sap, va. Vinga. Vinga, fins ara. Bueno, ja tenim el tiquet, no? Anem cap a buscar l'ús a l'Estanyol, al Gran Tour. Ens hem gastat la pasta i ens hem deixat 9.000 peles cada un per fer tot el dia del bus turístic. Disculpa fins a la nit, doncs a veure. Sí, sí, inclou dia i nit. Bé, Bé, i veurem això, aquestes cases d'aquí, però ho veurem de veritat, no? Vinga. Hola, doncs ara som al costat del riu. El riu Hudson em sembla que es diu. I hem vingut fins aquí. Estem fent temps perquè el bus turístic no surt fins a les 11. Menys quart. I mira, hem vingut a veure aquest portaavions, que de fet és com un museu. Un museu de l'exèrcit. I teníem pensat venir demà a visitar-lo. Ara mirarem una mica. Com es pot veure una mica cada tipus d'avió diferent, tipus d'helicòpters diferent, en fi. Una mica tota la varietat de l'exèrcit aquest. L'exèrcit neofeixista americà. Vale? Sí. I no fa un dia molt maco, Camp Núvol, però fa una mica de... el vent és una mica fresquet. Què, Rosa? Ara som a un mirador arran de carrer, no? sí. Està aèria. Vista aèria. Bueno, no som dalt de cap edifici, sinó que som al carrer, no? Hòstia, s'està marcant Ah, se m'acaba la cinta. Això la canviarem. la cinta o... La tapa, sí, la cinta. Vinga, doncs Vinga. el bus turístic de Reventat. Ah, sí, sí.